Els alumnes d'aquesta classe de l'Escola Bressol Gegant del Pi de les Franqueses ja poden tornar a veure la cara de la seva mestra sense que s'hagi de treure la mascareta. Aquest dimecres escoltaven la lectura d'un llibre i alhora podien tornar a veure la seva expressió facial, tot gràcies a les mascaretes transparents que l'Ajuntament ha distribuït entre els centres educatius. Un canvi que, segons els professionals, marca un abans i un després en l'educació durant la pandèmia, sobretot pels més petits. Bueno, ha hagut un abans i un després realment de rebre aquestes mascaretes de l'Ajuntament. Bueno, ara els nens et somriuen, et retornen el somriure. Moltes vegades el que ens trobàvem era que no sabien ben bé el que estaves expressant, ja que són infants molt petits, i clar, una gran part del llenguatge és llenguatge facial, i clar, perdien moltíssima informació pel camí. Llavors, bueno, cara als nens ha estat molt, molt positiu. La pressió oral amb ells, tot el que és el llenguatge no verbal, hem guanyat molt, perquè clar, molts per l'idioma o per la llengua materna, potser al ser dos idiomes, si vocalitzem més, va millor. I a part d'expressió del somriure, de quan si estàs enfadada o estàs contenta, que ells ho vegin. La iniciativa forma part del pla de xoc i entregarà mascaretes d'aquest estil a docents i monitors de totes les llars infantils, escoles, instituts, l'Escola Municipal de Música, la d'adults, els casals infantils, centre de joves i l'Espai Zero. També en tenen el servei de logopèdia, tant per als professionals com per als infants atesos al servei. L'Ajuntament ha precisat que tenen una alta eficàcia de filtració bacteriana, un fet que fa que puguin ser utilitzades per persones amb necessitats especials i en entorns de més calor.